El president José Montilla, juntament amb el conseller d'Economia i Finances, Antoni Castells, el d'Interior, Joan Saura, i el vicepresident Josep Lluís Carod Rovira, han explicat davant de ciutadans i representants de les entitats catalanes el nou model de finançament de Catalunya. El cap del govern català ha expressat el seu agraïment pel suport i la comprensió rebuda per la societat civil davant del que ha dit ha estat un procés de negociació massa llarg i massa difícil. Per José Montilla, el suport rebut ha refermat que l'Estatut és l'eina que vol la societat per progressar en les seves aspiracions i per avançar en l'autogovern de Catalunya. El president de la Generalitat ha volgut ressaltar el fet que el nou acord de finançament ha arribat en un moment de crisi econòmica, un problema ara mateix prioritari pel govern català. Estem travessant una etapa difícil, com deia abans, econòmicament molt difícil, especialment per una part de la nostra societat. Per als treballadors que perden la feina, per a les famílies que tenen problemes per tirar endavant i per a les empreses que han d'ajustar les seves expectatives, les seves perspectives o que no poden seguir. El que tot això expressa i el que tot això exigeix marcarà i determinarà l'actuació del govern també al llarg dels propers mesos. Vull que tot el govern faci un esforç de contenció i de concentració de les seves energies precisament cap a aquest objectiu principal, bàsic, cap a aquesta prioritat. José Montilla ha fet una crida perquè la societat civil continuï mantenint una actitud de participació cívica exigent. El president s'ha compromès a consolidar l'acord de finançament, garantir la cohesió social, així com ajudar els sectors que més pateixen la crisi.